Són a prop ja de 22.000 valoracions les que s'han fetes de gent que necessita aquestes especials ajudes i estem a un 95% de totes les sol·licituds que s'han fet fins ara. Per tant, s'està fent un esforç molt gran. Igual que s'ha fet un esforç molt gran per crear places de residència. Estem xerrant d'unes 816 places de residència creades durant aquesta legislatura concertades des del govern de les Illes Balears. I d'aquestes 22.400 hi ha unes 15.000 persones que estan reconegudes com a dependents. La resta són persones o que no són dependents o que seran dependents anys venides, l'any 2011, l'any 2012. I d'aquestes 15.000 persones, més o manco estan donant cobertura a unes 12.500, bé per centre de dia, bé per residències o bé per ajuda econòmica, que és en aquest moment la demanda més principal.